hora, no? Fa una setmana que et truco. Encara em deveu la comissió pels banquets que la Maribel va fer amb els creueristes. No. Encara que la Maribel Vercés, això no hi té res a veure, eh? És el que vam quedar, un tant per àpat. Jo no en tinc cap culpa que la Maribel rebés una altra oferta de feina. Ferran, no em fallis que m'emprenyaré. D'acord. Adéu.